encara queden 45 minuts per davant perquè el Mataró pugui assolir el títol de campió de la Copa Federació. Uns minuts per la publicitat, tornem de seguida. El pitch and putt és una variant del golf tradicional que juga en un camp d'herba natural on els carrers són més curts. Anima't i et sorprendrà. Vine a provar-ho. Pots venir-hi sol, o sola, o amb molt bona companyia. No importa l'edat que tinguis, ni el teu nivell de joc o el pressupost. A més, l'experiència de 10 anys a Sant Cebrià ha fet que ara, a Teià, tinguem un disseny molt atractiu i en un fantàstic entorn natural propi de la comarca del Maresme. Tenim els millors professionals per donar-te classes individuals o en grup i uns preus a l'abast de totes les butxaques. Pitch and Putt Sant Cebrià, a la sortida 117 de l'autopista del Maresme. I Pitch and Putt Barcelona-Teià, per la carretera Nacional 2, a l'alçada del Masnou, direcció Teià. Mostra gastronòmica, activitats infantils, escalèstric i bicicletes, futbol 3x3, rocòdrom, comerç i serveis, nits de concerts. A l'Ascensió hi ha de tot. L'Ascensió, Fira i Festes 2005, Parc Firal de Granollers del 5 al 8 de maig, Ajuntament de Granollers. Mataró Park, el teu centre comercial. Vine i ho veuràs. Mataró Park, infinitat de botigues de les millors marques. Un hipermercat al campo, oci, restauració i 12 sales de cinema. Mataró Park, el centre de la teva vida. Yeah.